Benvinguts al programa 24 de Pico TV. Comencem avui fent una relació, no massa exhaustiva ni molt menys, de fenòmens òptics. Anem a veure'n uns quants, no anem a explicar la formació perquè això ens passaria molta estona, però va, anem a fer una repassada d'uns quants fenòmens òptics. Quin ventet de ponent, fred per cert avui. Vinga, som-hi. I comencem amb aquesta representació d'un parell d'uns gravats de les cròniques de Nuremberg del 1493. Es poden veure els dos falsos sols laterals. Anem al temps actual, un arc iris doble al primari molt marcat i el secundari no tan freqüent, amb els colors invertits respecte al primari. Un arc de Sant Martí blanc o de boira, poc freqüent. Necessitem una boira no massa densa i una mica allunyada de l'observador, de l'espectador. Repetim, és poc freqüent. L'halo sí que és freqüent, és potser el fenomen òptic més freqüent, fins i tot moltes vegades passa desapercebut, una rotllant al voltant del Sol o de la Lluna. Anem a veure el cercle d'Ulloa, aquí el tenim, es pot veure des d'un avió, l'ombra de l'avió reflectida a la boira i al voltant aquests colors, aquests arcs al voltant del mateix avió. La columna solar, aquí la tenim, ben vermella, ben marcada, és un fenomen freqüent, en aquest cas, però molt i molt vistós. Un altre fenomen relativament freqüent, el de les iridescències, amb aquestes coloracions, sobretot tenyint núvols alts, a vegades també hi ha núvols més baixos, però normalment són cirrostrats. Raigs crepusculars o anticrepusculars, un fenomen realment curiós i també força espectacular, normalment amb núvols mitjans o alts, no sempre. Pols de diamant, aquesta fotografia, aquesta imatge és d'Estocolm, podem veure, necessitem temperatures molt baixes i cristallets de gel a l'atmosfera. El flaix verd, aquí tenim el flaix verd, un fenomen molt poc freqüent. Jules Verne va fer una novel·la fins i tot amb aquest nom, aquesta tonalitat verdosa que apareix momentàniament a dalt del Sol. Tenim les columnes de llum, un fenomen realment curiós, necessitem temperatures baixíssimes, força humitat i es poden veure amb les llums de la ciutat o del poble aquestes columnes. Imatge de Letònia. Una ombra fantàstica, realment espectacular, l'ombra que provoca el mont Rainier a l'estat de Washington els mateixos núvols. Aquí veiem el fenomen, mira, aquella taqueta petita és Venus, el Sol Venus, i mirin a la part inferior. Això és el que s'anomena el vas etrusc, amb aquesta deformació del Sol. Anem a veure un Sol ara quadrat. Aquest fenomen sí que és difícil de veure, però també es pot observar. Mirin, un Sol quadrat. I acabem amb aquestes ombres espectaculars reflectides a la boira d'unes persones passejant, doncs això, al voltant de la boira i amb llum que els hi ve de darrere, provocant aquesta situació fantasmagòrica. Doncs vinga, anem a la previsió. Ja saben que aquí quan plou molt, doncs diem que plou a bots i barrals. Doncs a Anglaterra diuen que plouen gossos i gats. It's raining cats and dogs, diuen. Doncs aquesta és una representació del que està passant en les Illes Britàniques. Des de Southampton ens informen un company del fòrum que viu allà, doncs que estan a punt d'aconseguir els 500 litres caiguts en 58-59 dies tan sols. Realment excepcional. Però bé, és una situació excepcional la que tenim allà i aquí. Anem a veure com es presenta els propers dies. En moviment, amb força dinamisme, però res que sigui fora del règim habitual de tot aquest hivern. Una situació zonal, amb petites interferències, amb petites variacions, però que no surtin d'aquí. Mirin, aquest és el mapa previst per demà divendres. De fet, avui hem tingut un dia francament fred, de ple hivern, amb màximes a la ciutat de Barcelona de 12 graus i mig, i mínimes de 7, per tant un dia normal d'hivern, i així ha estat a tot Catalunya, i fins i tot amb unes nevades maques al Pirineu per damunt dels 800 a 1.000 metres tan sols. Aquesta és la situació de demà, en què una nova pertorbació ens creuarà i provocarà, primer de tot, vent. Demà serà un dia de vent fort, potser les temperatures pugin una mica, però la sensació serà de fredor per la presència del vent mestral, ponent mestral, i després pas d'aquesta línia frontal que pot donar alguns ruixats a la tarda vespre cap al nord-est de Catalunya, amb nova baixada de temperatures i, atenció, nevades que poden ser importants al Pirineu. Aquesta és potser el fenomen a destacar, les nevades que a partir de migdia afectaran gran part del Pirineu, especialment el vessant occidental i cara nord, a cota de 800 metres, pujant a 1.200-1.300 per tornar a baixar després. Ens anem a dissabte. Continua una situació baixa de latitud, les baixes pressions baixen de latitud, amb aquesta forma de diagonal, més o menys des de Terranova cap a la Mediterrània,
al nord-est d'aquesta línia baixes pressions, tren descens anem ja cap a Rússia, lògicament, i per tant aquestes baixes pressions van a parar més o menys cap al Golf de Gènova i estem una mica dins del seu radi d'acció. Així doncs dissabte, temps insegur, més núvols que no pas clarianes, alguns ruixats, sobretot a la tarda, vespre, preferentment a la meitat nord, després desapareixerien i apareixerien a la meitat sud, vent, sobretot cap al sud, i ambient moderadament fred. Per tant, un dia de carnestoltes, doncs, que caldrà abrigar-se una miqueta. Aquestes són les precipitacions previstes per la tarda de dissabte. Podem veure doncs, que plourà molt, molt al Cantàbric a Galícia. Plou sobre mullat. I aquí ens arribarà pluja, però sobretot, curiosament, cap a la meitat sud. La situació activa serà precisament cap a Aragó i meitat sud de Catalunya. Tampoc esperem grans quantitats ni molt menys. Com dèiem, ambient rúfol. Ens anem ja de cara a diumenge, en el que persistirà la situació del nord-oest, d'entrada preveiem tramuntana, fa un parell de dies, però aquesta sembla que no es presentarà. Ambient moderadament fred, s'obriran clarianes al matí, a la tarda pot caure algun ruixat cap a l'extrem nord, sobretot cap a l'Empordà, i poca cosa més a dir. Més pertorbacions fabricant-se en aquesta zona i atacant doncs, a la façana occidental d'Europa. Vegin a les Illes Britàniques, noves pertorbacions. Això és de cara a dilluns a la tarda. Continuaré amb una situació similar, ambient moderadament fred, nevades al Pirineu, a intermitència, sobretot al Pirineu occidental, 1.000 metres, 900 metres, 1.100, per tant relativament baixes, relativament, i a la resta doncs, més vent que no pas altra cosa. Si ens anem a les temperatures, aquest mapa és previst per dimarts, encara estem dins d'una zona més aviat freda, per tant l'ambient serà moderadament fred. Res excepcional, perquè no ens ve ni del Pol ni de Sibèria, però vaja, l'ambient serà típic de les dates de finals de febrer, de fet això ja seria març, però encetarem març doncs, amb ambient bastant fred. I acabem, com que els núvols, les perturbacions passen amb rapidesa, doncs això, hem posat aquest núvol que sembla que tingui pressa. Així doncs, tot ho veurem passar amb molta rapidesa els propers 3-4 dies, potser fins i tot 5 dies. I després, ja en parlarem, l'anticicló de les zones vol tornar a afectar-nos, però altres models diuen que no. Mirin, saben què? Que vingui l'anticicló d'una vegada per totes, que canviï la situació i després ja que encetem una nova situació, perquè realment la zonal d'aquest any, Déu-n'hi-do, adéu-siau. I acabem, i ho fem com sempre amb les teves imatges. Un cop més, moltes gràcies per la quantitat d'imatges que ens envieu i per la qualitat, són precioses. Anem a compartir-les unes quantes d'elles. Ens acompanyarà avui música de Nino Rota. De fet, és un tema musical que crec que ja vàrem compartir cap al mes de setembre passat, però volem tornar-lo a posar perquè és una música enèrgica que ens animarà al 100%, ja veureu. Nino Rota i la música de la pel·lícula Fellini 8 i mig. Ja ho sabeu, tota la meteo a pico.cat.